Benvinguts i benvingudes a l'aula de Gralla i Timbal. Comencem. Bé, ja us puc dir que aquest serà dels vídeos més importants del canal. I en aquest vídeo us descobriré 5 coses que a mi m'han anat de conya a l'hora de tocar la gralla i que m'han permès anar un pas més enllà amb aquest instrument. I ja veureu, el primer i l'últim per mi són els més importants. I comencem amb el número 1. Canvi de xip. Canvi de xip, canvi de xip, canvi de xip! Doncs sí, has escoltat bé, canvi de xip. El primer que em va ajudar a l'hora de millorar la gralla i anar a un següent nivell, a un següent esglaó, és el canvi de xip. I què em refereixo en fer un canvi de xip? Doncs fer un canvi de xip per mi és igual a fer un canvi de criteri, fer un canvi d'actitud, mirar quines peces toquem, per què les toquem, canviar el repertori per un millor o canviar el repertori per algun que no toqui tothom. Però ja no per vosaltres, sinó per la resta. I us poso un exemple molt tonto. Imagineu que esteu en un cercavila, passa una colla amb els seus gegants i toquen l'apolcadors, i nana i nene, el tirate de la moto, etc, etc, etc. A part que són peces amb un baix nivell. I que les podeu tocar si voleu, però toquem-les bé. Passa la següent colla de gegants i toca exactament el mateix. I passa la següent i toca el mateix. I ara passeu vosaltres i toqueu una cosa totalment diferent amb un nivell superior. Jo penso que està clar que les coses diferents també desmarquen i agraden. I a banda de tot això, tocar peces amb un nivell una mica més elevat us permetrà també treballar aspectes tècnics que totes aquestes peces no us poden treballar. Per tant, canvi de xip. Ah, per cert, els passos que et donaré els has de seguir per ordre de l'1 al 5. Número 2. Observa bé el que t'agrada. Segurament tens grallers o grups de grallers que els consideres top. Observa'ls, escolta'ls. Mira quines peces toquen. No t'estic dient que les toquis encara, només que les escoltis. Entrena i educa l'oïda. Això per mi és molt important i em va marcar un canvi d'un abans i un després bastant important. I sembla una tonteria, però no és així. Número 3. Aquesta és una mica més complicada. Una vegada has observat, intenta comprendre les sensacions que deuen sentir els altres grallers al tocar. M'explico. Fixa-t'hi, toquen amb molta tensió? Tu veus el coll vermell? Els dits? Quina tensió tenen? Fixa-t'hi, això és molt important. En resum, el que has de fer és intentar comprendre com es deuen sentir ells tocant. Pas número 4. Practica a casa tot el que et sigui possible. Després de fer un canvi de xip, després d'observar, després d'intentar imaginar el que senten els altres grallers al tocar. Punt número 3. Ara et toca practicar. Intenta practicar la major hores que puguis a casa. Això va relacionat també amb el punt número 1. I no només canvi de xip referent al temari, sinó canvi de xip referent a l'estudi. No pot ser que ens ajuntem el divendres, agafem totes les peces, les passem un cop totes i això ho donem per bo com per assaig. S'ha de mirar què falla, què no falla, què surt bé, què podem millorar. Trobar peces que ens permetin millorar i practicar no de qualsevol manera. No practiquis les peces del tirón, no toquis de dalt cap a baix i passis al següent tema, no serveix. És a dir, agafa una cançó, estructura-te-la per trossos més petits i ves-los fent per fragments. Para't en allà on fallis, intenta fer-ho bé i fixa-t'hi, grava't, pots enregistrar-te també. I una altra cosa molt important, que aquesta crec que és de les més importants. Assaja una mica, per poc que puguis, cada dia. És molt millor assajar una mica cada dia que no pas assajar un cop a la setmana molt de temps. Val? Petits assajos davant un amb moltes hores. Ah, important! Si t'està agradant el vídeo, subscriu-te i m'ajudaràs a fer molts més vídeos com aquest. I ara també em pots trobar a Instagram, Aula de Gralla Cat. I per últim, el punt número 5, el més important. Recordes que en un punt anterior t'he dit que observessis els músics i intentessis agafar les sensacions? Doncs tu, totes aquelles sensacions, intenta-les plasmar ara en aquest assaig que estàs fent. Recorda com col·locaven la boca, la pressió a l'aire, intenta simular. Recorda, per exemple, com flexionava les cames. Recorda la tensió al coll. Recorda com posicionava els dits, el que l'altre músic feia, i fes-ho tu. Hi haurà un moment que et sentiràs com
una mica igual, com en la mateixa onda, val? Veuràs que hi ha un moment que faràs un clic, i aquí és on hi ha el canvi. A mi m'anava molt bé tancar els ulls, imaginar-me com ho feia el meu profe, i jo intentar tocar amb aquelles mateixes sensacions. És molt estrany de descriure, però quan ho aconsegueixis ho notaràs. Spoilers, al principi no et sortirà. Però si m'has fet cas i has anat assajant cada dia, has observat, t'has empapat de coses i intentes imitar aquelles sensacions que has escoltat al tocar a tu, és a dir, en els teus assajos, estic segur que aniràs cap a un següent nivell. Llavors, mira't tots els meus vídeos, però ho he dit sempre. Ser autodidacta, si no tens més remei, doncs està molt bé. Però el més important per mi és aconseguir un bon profe. I remarco, bon profe, perquè jo, abans d'aconseguir un bon profe, he tingut gent que tocava la gralla, que m'ensenyava una mica i avances, però no és suficient. Quan trobes la persona idònia, tu ho veus, ho notaràs. Doncs ara vull que aquests 5 consells els apliquis i al cap d'un temps m'escrius a la caixa de comentaris com t'ha anat. I ens veiem a un següent vídeo. Adéu.